S'acaba el batxillerat, però abans de l'universitat queda un tràmit que no és senzill. Mare meva, quin cacau, 4 dies fent l'espau, estudiants, estem en perill. Sort que estem molt entrenats, que hem passat més de 2 anys preparant-nos de valent. Però no érem conscients que l'examen de català seria en castellà. Ens copiarem dels nostres companys de classe, fent veure que ens cau la goma de borrar, per poder arribar a la nota de tall, que la blanquerna jo no me la puc pagar. Demanarem 10 cops que ens deixin anar al lavabo, protestarem fins que ens regalin l'aprovat, amagarem xuletes a la mascareta per poder entrar a l'universitat. Estudiants de Catalunya, ha arribat el moment, demostreu que sou el futur d'aquest país. Marc, espera, em pots xivar la segona resposta? Diu que no em ve deixar la xuleta a casa. Però si tu hauries d'anar a la prova d'accés més 25.